idees també, sí senyor, molt bé. Doncs així m'agrada, perquè avui tots vosaltres fareu d'inspectors de salut. I sabeu què és el primer que ha de saber un bon inspector de salut? Doncs quan ens hem de rentar les mans. Molt bé, sou una classe molt avançada. Doncs així comencem nosaltres les nostres xerrades a les escoles. Com ha comentat el Dani, aquesta cop va sortir d'un grup de professionals que ens trobàvem això. Anàvem a les escoles a visitar les cuines i llavors ens demanaven participació en activitats de salut. Aquesta cop va néixer el 2010. Aquí tenim uns quants dels membres, no tots. També tenim molts més col·laboradors que no han cabut aquí dintre i està formada tant per personal del Departament de Salut, tècnics d'ajuntaments, de la Diputació i de l'empresa privada. El que vam fer a la nostra primera edició va ser preparar uns materials senzills i pràctics per donar aquestes xerrades. Constaven en unes fitxes basades en un document de l'OMS, que són aquestes, els dibuixos ens les van fer uns companys veterinaris que es dediquen a això, i també un vídeo. Aquest vídeo, l'actor, és el fill de Joan Marc de Miquel, company nostre, el noi és ben guapo. Llavors vam fer aquest vídeo de 5 minuts on es veu com s'elabora una pizza de manera incorrecta, en el que té a veure amb seguretat alimentària, i després com es fa bé. Després, en l'any 2010 també vam començar a fer un pla pilot i vam portar aquest material a les escoles. Vam demanar als mestres que el fessin servir i els vam passar una enquesta per veure si el material era adient, si els anava bé, quina era la seva impressió. Aquí teniu els ítems de l'enquesta que vam passar. Com veieu, havia una puntuació de l'1 al 5, conforme més satisfacció hi havia, es anava pujant amb la puntuació, i tot això el vam recollir i vam començar a tractar les dades. Llavors, aquests tallers consisteixen en diferents parts. Es fa una projecció de la teoria, es fa una teatralització, això és la contaminació encreuada. Tenim un pastís, una poma amb microbis, que quan es junten a la nevera van cap al pastís. Per evitar-ho, l'hem de tapar. Tot això ho fem amb els nanos i la veritat és que tenim una participació molt bona. Aquest és un altre taller. Aquest taller es diu La salut pinta bé. Després de passar les fitxes, els nens entre 5 i 6 anys han de pintar els microbis, tant els que estan vius com els que estan morts. I per nanos una mica més grans, de 7 a 8 anys, l'activitat és aquesta. Fem uns mots encreuats en base als continguts que s'han fet durant la xerrada i després ho resolem tots junts amb un PowerPoint, que és aquest.